per tenir un referent de les 16 mostres parentals que també s'havien analitzat i 74 mostres de la primera generació filial, és a dir, l'objecte d'estudi. Un cop estaven a la plata, es van esmicular. Passant directe al temps com la quarta coordenada de l'espai. Aleshores, quan les dues coordenades en funció del temps es passen a l'espai d'espai com dos cons que es col·locaran, dos cons als vèrtexs del qual es troba l'origen, és a dir, el costat de temps 0. I aquestes cons sí que es coneixen com a clau de temperatura i temperatura passada perquè en l'estat de temps 0 podem afirmar que la llum arriba però en el mateix instant de temps també surt. Aleshores, l'espai interior dels dos cons són possibles trajectes de llums observadors. La superfície seria el límit de la velocitat de la llum i tota l'espai exterior no té cap mena de relació causal amb l'origen. I ara m'agradaria parlar-vos de l'evolució del Port de Barcelona. Aquí veiem en aquest cronològic l'evolució que ha tingut el Port de Barcelona. I aquí un petit plano del Port de Barcelona que em van donar quan vaig anar a fer la meva entrevista al Port de Barcelona. Com podem veure, el Port de Barcelona és una ciutat que va presentar no tenir port a la revolució industrial, va ser un port més gran i destacaria aquesta data que el Port de Barcelona havia de créixer però no tenia suficient espai i es va decidir desviar la desembocadura del riu Llobregat 2 quilòmetres cap al sud i en aquests darrers últims 10 anys s'ha injectat una inversió de més de 500 milions d'euros per a aquest port. Seguidament passarem a la segona part del marc teòric on analitzo els diferents tipus de fal·làcies. En pantalla veureu les fal·làcies breument explicades, però a causa del temps de la presentació no puc exemplificar-les com m'agradaria. Si teniu qualsevol mena de dubte i voleu que justifiqui alguna d'aquestes fal·làcies, al final de la presentació estaré encantadíssima de respondre als vostres dubtes. Però bé, en pantalla tenim la fal·làcia de Tòminem, exemplificada amb un tuit de la formació política Vox, en el que qualifiquen com a innoble, miserable o ruïn amb uns adjectius no gaire agradables a Pablo Echenique i a sobre l'acusen d'amagar-se sota la seva minusvalia per escampar el seu odi i el seu ressentiment. Les teories hi són teories que presenten molt escepticisme i sobretot pel tema de que qualsevol experiment que ha intentat demostrar que es pugui superar la velocitat de la llum o ha estat tatxat de que eren errors de càlcul o ha fet servir més d'una font que forçava a que es percebés que se superava la velocitat de la llum quan en realitat no s'estigui superant.